Aquests dies ha estat notícia a Tarragona la contractació del famós artista americà, l'actor, el John Malkovich. I ha estat notícia bàsicament perquè l'Ajuntament l'ha contractat per més de 50, quasi 60 milions de les antigues pessetes perquè ens faci 2 obres de teatre al Teatre Metropol. És públic i notori l'admiració que té Malkovich per l'obra de Jujol i per tant és molt d'agrair que un artista com ell doncs difongui i ajudi a difondre l'obra modernista d'un dels principals arquitectes de la nostra ciutat. El que no sé, honestament, és si això val 50 milions de pessetes o 60, i si a més es fa amb el paraigües de fer cultura. Ho dic bàsicament per una raó, perquè la cultura es comença a fer pel fonament, es comença a fer per la base, es comença a fer pels grups de casa, per la gent que està treballant a la nostra ciutat des de fa tant i tants anys. El que passa és que jo entenc que per al senyor Ballesteros el més barat és comprar cultura i comprar-la, a més, d'una manera, jo diria que fins i tot cara. Comprar cultura, al final, per l'Ajuntament és el més barat. El més difícil és fer cultura. I aquest Ajuntament està demostrant dia a dia que no sap fer cultura i, a més, la poca que fa, la fa a cop de talonari. I això, com us podeu imaginar, no és cultura ni és el respecte que es mereix tots els ciutadans i ciutadanes de Tarragona que fa tants i tants anys estan fent coses per la cultura a la nostra ciutat.